Ah, no, login. Sí. Caujon. Ei, molt bones a tots, aquí AstroCat. Benvinguts en el nou servidor de Minecraft. Aviam, gent, va, parleu, estic gravant, hola, hola. Hola, Astro. Hola. Astro sexy. Bueno, tant no. Doncs vinga, nois. Va, vinga, nois, que el server és tot vostre. A fer-vos casetes. Astro, a l'espawn hi ha un forat que baixa de baix, que hi ha redstone. Caso amb l'olla. De res. Merci, merci. Fem un segon. No. O com t'hagin el meu? Què? Uau, com mola. Hombre, se ha compilado el aviam, el corti, es caso amb l'olla. Disconnected from your channel. Ai, ara som l'olla, quants problemes. Ara fem com una mica de vent, no? Una miqueta de què? Feu una mica de vent, no? Vento. La vent és en compilador, que no el veieu mai. També és veritat. Aviam. Hòstia, en sèrio, aniré superlent això. Ara ja és un podcast. Dóna-li, Jan, que si no... fos nerviosos. Sí, eh? És que tant de temps... energia acumulada. Sí, sí, sí. A quina hora heu... Leches, a quina hora heu obert? Pues... quan hagués vingut tu, un minut abans. Sí. Ai, 40. Galetes! Què tiran galetes? Galetes de ballar amb xocolata. Mare meva. El compi està fet un caixondo. No sé si ho estic dient bé. Bueno, jo crec que ningú hi llegeix. Jo sí, però bueno, a mi això és igual. A mi ja m'ho llegiran. Bueno, pitjor per ells. Doneu-me algo que pel lag no fio res. O sigui, li interessen més les galetes que saber a quin món perdrà els ítems i a quin no. Mira, escolta, ja ho descobriran. A les normes està ficat. Ara ho està dient. Obre i que sigui un campi qui pugui. És que... el servidor parlant i la gent demanant menjar. Ja està, no faré per servir més. No cal que posis el firma. Jan, segur que la gent vindrà amb tu? Tio, no! No!
No! Sortiu, vull tirar llamps! No em deixen, perquè com que ho estic fent un espai em diu, no estàs en una zona PvP! Ai, que bo! Bueno, va, digues, deixa'ls anar i que puguin a fer les seves coses. Els dic que vinguin, els dic que vinguin fins a la sala de conferències i els dic que no menjava. És que, mare meva, demanant menjar a la gent, és que... Són els pobretones, acaben d'entrar, home. I estem en un món de dificultat difícil. Per què no tothom amb plomes i galetes? Mare meva, però això és, això... Això és preocupant, eh? O sigui, entrar al Minecraft per primer cop, obrir, amb un server recent obert, i demanen galetes i menjar... És preocupant, no, sí, és preocupant. Ja, el manco. Vaig en blanc. O sigui, som 24 persones al server, el meu PC és un portàtil, tinc el temps cobert. Ho estic fent prou bé, només he fallat un cop. Ah, per cert, Narcís, recordes que vaig canviar el color dels pantans al lila un altre cop? Sí, aquell lila tan lleig. Que no, que... Sí, doncs bé. Doncs, per algun motiu... Tira més menjar, tira més menjar. No, ja tinc quatre... El Yuri Ninja, esteu fent event? Aviam... Sí, sí, sí. Hòstia, tio, quina traducció més bona. S'ha estampat contra el terra. Ei, que aquestes són les originals, eh? Són les originals? Sí, sí, perquè abans teníem un plugin merdós que posava les frases de mort, saps? Així, amb els colorets sí. I les cosetes. Però ara no sé, des del principi sortia així ja i surten totes les frases traduïdes originalment per mi. I uns quants més. Bueno. Bueno, així està molt bé. Perquè la gent no es llegeix res. Bueno, són així. Astro, em pots ajudar a fer les plaques de PvP? Ah, sí. Bueno, primer explicaré una mica com va el PvP.